Alguns caminant, alguns corrent, però al final tots tenien el mateix objectiu, completar els 13 quilòmetres que constava la caminada a la Torre del Moro. Últimament estem fent un altres, d'altres poblacions i tal, i a més hem arribat a la informació d'aquesta i hem decidit de vindre. No, corrent. Ells corrent. Sí, les fem corrents. Perquè... Ens agrada molt fer esport i... Per no continuar amb les maquinetes. L'afluència de gent depenia en gran mesura del temps. Com que no va ploure, la previsió dels organitzadors era que entre 550 i 600 persones participessin en l'activitat. Estem dintre de la mitjana. Ha hagut un any de pic de més de 1.000 per una qüestió excepcional, hi ha hagut anys de... però això excepcionalment. La mitjana estem així, en 600, 700, 500... El cost de la inscripció es destinava al menjar que es donava als inscrits mitjançant tres avituallaments situats al llarg del camí i en arribar un entrepà de botifarra acompanyat d'una amanida. A més, aquest any, a part dels corrigaires, també organitzaven l'esdeveniment als Senglars, un grup d'amics que corren a les nits per Cardedeu.